tras año acudan miles de personas. Pero lo que hace absolutamente todo el mundo es feriarse. Y tú te preguntarás, ¿qué demonios significa eso de feriarse? Pues feriarse es básicamente regalarse algo bonito, algún recuerdo, algo que nos haga ilusión, algo que necesitemos. Por ejemplo, te puedes feriar un precioso abanico, o feriarte un bastón artesanal, o feriar juguetes para los peques. O mejor aún, te puedes feriar una experiencia única que no olvidarás mientras vivas. Por ejemplo, en la Fira d'Agost de Xàtiva te puedes feriar horas y horas de fiesta sin parar. Que tots els homes de les viles i llocs compresos dins els susdits termes siguen obligats a seguir la senyera de Xàtiva i anar junt amb vosaltres a qualsevol exèrcit o crida. És que tota la història de la nostra fira, que arriba enguany als 774 anys de vida. Sí, 774 anys de fira. I no podem estar-ne més que orgullosos i orgulloses perquè 7 segles de fira són tota una fita. Durant tot aquest temps, la fira ha canviat moltíssim, com sabem. De ser una fira eminentment de bestiar, s'ha anat adaptant a cada moment històric i ara gaudim d'una fira amb tot tipus de parades comercials, atraccions, espais per a menjar, activitats culturals ben diverses i per a tots els públics. Una fira també més inclusiva, plural, lliure, que ha sabut atendre totes les sensibilitats, arrelant-se, òbviament, al seu context. Tot això a l'acordió. Gràcies, companys. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent.
que acrediten com a tal la reina de la Fira d'Agost 2024 i el seu acompanyant, Àngela Agustí Bordera i Jorge García Martínez. Alcalde de Xàtiva, Roger Cerdà i Boluda, dames de la Quart d'Honor i acompanyants, diputat al Congrés, Nahuel González, diputada en Corts Valencianes, Txelo Angulo, diputat provincial, Avelino Mascarell, en representació del president de la Diputació de València, regidora de Cultura Festiva, Maria Beltrán, regidors i regidores de l'Ajuntament de Xàtiva, alcaldes i alcaldesses dels municipis veïns, autoritats, falleres majors de Xàtiva, patrocinadors, xativins i xativines, forasters i forasteres, familiars i amics, molt bona nit. Avui, 14 d'agost, donem inici a la fira més antiga de la Comunitat Valenciana, la Fira d'Agost de Xàtiva, per privilegi de Jaume I, que ens atorgava mercat, fires anualment per tota la vila, festa de Sant Martí durant 10 dies i que convidava a tots els que vingueren a la fira a tornar-se bo i sa. Una fira que perdura pel temps, transmesa de generació en generació, mantenint la seva essència que la fa acollidora i especial, que fa única a la nostra ciutat. Una fira que, com cada agost, ens ofereix cultura, diversió, gastronomia, comerç i, el més important, tradició. Avui comença a sentir-se el remor dels firers, el caliu dels xativins i l'entusiasme dels forasters. A hores d'ara ja hem sentit el tro de la pólvora. Hem olorat el cotonpel de sucre i ens ha invadit el so de l'obrir i tancar dels ventalls, com no per la calor que sempre acompanya. Jaume I va donar el privilegi de poder fer fira a xativins. Com aquesta nit em dona el privilegi de fer realitat un dels meus somnis més esperats, ser la reina de la fira. El somni d'una xiqueta que caminava pel reial de la fira de la mà dels seus pares. Fent-se la punyeta amb el seu germà. Acompanyada també dels seus iaios, de la seva família, família amb arrels fireres per part del iaio de la meua mare, que amb el seu carret venia a la fira pometes de sucre i pirolins. Arrels tan fortes que han aconseguit portar-me davant de tots vosaltres. Arrels que per sempre perduraran i que em fan estimar tant aquesta fira. Una fira que per aquella xiqueta era retrobament amb la família, esmorzar tots junts, que els iaios enfilaren el garrotet i el carro de la nina, i no cansar-me mai una i una altra vegada de pujar als cavallets amb el meu germà. Sent més major, continue gaudint del mateix de la fira. Aquests records ara s'uneixen els amics. Perquè avui no sols comença un somni per a mi, sinó també per a les meves dames i acompanyants. He tingut la meravellosa sort de viure totes les meves fires amb vosaltres. Paula, Sandra, Andrea i Anna. Sempre de la mà passejant per la fira, admirant les paradetes i pujant a totes les atraccions, fins que ens cansàrem o fins que els nostres pares ens digueren que ja ho teníem bé i que demà més. No puc estar més agraïda de tindre l'oportunitat de viure aquesta experiència al vostre costat.
perquè mai deixem de sumar records. Gràcies per fer-me tan feliç i gràcies també a l'estima i consideració de la teva família. Avui no estaria davant de tots vosaltres si no fora per el suport de la meva família. Mama, papa, Josep, iaio Pepe, tia Vicent, tios, ties, cosins i cosines. Vosaltres m'heu acompanyat des del primer moment. Mai m'heu soltat la mà, sempre vos heu sentit orgullosos de mi i espero que avui estigueu sentint-vos així més que mai. No tinc suficients paraules d'agraïment per als meus pares. Ells m'han il·lustrat el valor de la nostra ciutat. M'han ensenyat l'especial que és la nostra fira i m'han demostrat que el més bonic és poder compartir-la. Però les gràcies més especials són per a tots vosaltres, amics que avui m'acompanyeu, gent de Xàtiva i voltants. No podria estar més agraïda de l'estima que em feu arribar, em feu sentir molt orgullosa. Només em queda animar a tot el món perquè vinguin a gaudir de la fira en la seva màxima esplendor i que mai deixen de firar-se il·lusió, alegria i diversió. Visca Xàtiva i visca la Fira d'Agost! És per a mi un gran honor i una enorme satisfacció donar-vos la benvinguda a totes i a tots a aquesta nova edició de la Fira d'Agost de la nostra ciutat, de la Fira d'Agost de Xàtiva. Avui ens reunim per a celebrar una tradició que ens unís i ens fa sentir orgullosos de la nostra ciutat i de les nostres arrels. La Fira d'Agost és molt més que una simple festivitat. La Fira d'Agost és un esdeveniment que simbolitza la nostra identitat, la nostra cultura i el nostre esperit comunitari. Com molts de vosaltres sabeu, la Fira d'Agost té una història que remunta molts segles enrere, 774 anys en total. La seva creació, en el segle XIII, la fa ser la fira més antiga de la comunitat valenciana. I durant tots aquests anys, la fira ha evolucionat adaptant-se als nous temps i també als canvis socials, però sempre mantenint l'essència que la fa única. A més, la fira és el moment per a retrobar-nos amb familiars i amics. És el moment per a disfrutar de la música, del comerç, de les atraccions, dels espectacles i de les activitats que omplin els nostres carrers i places de vida i d'alegria. Però la fira té una protagonista que avui enlluerna des d'aquest escenari en companyia de les seues dames i dels seus acompanyants. No és altra que la reina de la Fira 2024, Àngela Agustí Bordera, que vas a gaudir d'una experiència de vida única. Vas a poder conèixer la fira des de totes i cadascuna de les seues vessants. Vas a compartir distintes visions d'una festa que fan de la nostra fira una manifestació plural, diversa i única. Àngela compta amb l'acompanyament de les seues dames, Paula, Sandra, Andrea i Anna, i com no, també dels seus acompanyants, Jorge, Aarón, Luis, Unax i Álvaro. A totes i tots vosaltres he de recordar-vos que sou la representació de dones i homes, xiquets i majors d'esta ciutat que ara vos ret homenatge. Heu d'estar a l'altura d'aquesta responsabilitat i estic segur que així serà. Totes i tots vosaltres sigueu afortunats de viure esta fira des d'un lloc de privilegi. Per tant, aprofiteu l'ocasió i guardeu un record inesborrable d'aquesta setmana com a un dels moments més grans de la vostra joventut. Acabe el meu parlament fent una crida a tots els visitants que ens aneu a acompanyar estos dies. Sigueu benvinguts a Xàtiva, una ciutat que vos va rebre amb els braços oberts. Estic segur que gaudireu d'aquesta fira tant com nosaltres i que s'emportareu, com sempre, un record inesborrable de la mateixa.
Amb aquestes paraules, declara inaugurada la Fira d'Agost 2024 de Xàtiva. Que siguen uns dies plens d'alegria, de convivència i de festa per a totes i per a tots. Visca la Fira d'Agost i visca Xàtiva!